Bones tardes a tothom. Com bé ha dit Magdalena, intentarem que sobretot passeu una estona agradable i en música animada, si pot ser, però un viatge de música pop i rock i tots els seus derivats d'estils que n'hi ha molts. M'ha mancat des dels anys 60 fins a l'actualitat. Començarem amb un senyor que du un bon tupé de Montescap, així que segurament ja sabeu que parlant de Elvis Presley, i farem un parell de temes seus com Love Me Tender o Come Falling in Love, i res, que esperem que ho passeu una estona agradable. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies. Thank you.
Moltes gràcies, moltes gràcies. I ara seguirem un poc amb en Van, anirem cap a Anglaterra, que hi havia un grup que els diuen els Descrevats, que eren els Beatles, no era així, ho he dit bé, sí, però bé d'inglès. Que dir dels Beatles, vull dir, va ser un dels primers grups que van iniciar el tema del beat, que van tenir fans, que se tornaven locos darrere ells, i van fer molt de temes, tant d'en John Lennon com sobretot d'en John Lennon i en Paul McCartney, i nosaltres farem un petit mostruari dels seus temes més importants com Yesterday, Obladi Oblada i Michelle. Esperem que ho veurem. Moltes gràcies.
Thank you.
sí o no? A ver, ahí. Tothom sap el Kill, no? Emilio Ríos, no? Emilio Ríos, no. Era un altre. Queen, eh? El Freddie Mercury, en el seu capdavant. Grup format en 1970. Poques coses en dir. Queen in concert. A veure. Thank you.
Moltes gràcies. Què tal? Esteu bé? Sí, fire't. Sí, per aquí damunt no em passi gens. No és així. Molt bé. Va, ara que estem un poc més tranquils, farem un petit kick-up. Eh? Perquè tenim un membre nou a la banda. Eh? I jo sabia que si el presentàvem al principi ja l'hauríem cagada. Però ara, ara ho farem, ara ho farem. Tenim una persona que després de molts anys, va tocar molts anys a bandes, se'n va anar i ha tornat. Així que jo crec que hem de fer un fort aplaudiment perquè anar-se'n, començar és fàcil, anar-se'n és més fàcil, tornar més difícil. Oh? Val? A veure, Francesco, fort aplaudiment per ell. Gràcies, seguirem ara, ara m'anirem a Suècia, no? Suècia, qui viu a Suècia? Vinga, avui anem d'examen. Suècia, Ava! Veus? Aquí tenim de la societat més cultural de... Eh? Ava, grup suec que va guanyar Eurovisió, el Festival d'Eurovisió, 1974. Va ser un dels primers grups europeus que va tenir molta fama fora d'Europa, Austràlia i per Nord-Amèrica. I darrerament sabeu que se va fer el musical i després la pel·lícula de Mamma Mia, amb temes seus, Dancing Queen, Fernando, Mamma Mia mateix, i després en què va fer el The Winner Take It All. Així que esperem que vore passar bé amb ABBA, ABBA Gold. Vinga, gràcies. Thank you.
Moltes gràcies. Bueno, jo heu calentat de mans avui, eh? No hem arribat ni un quart. Dic, per si qualcú vol per aquí. No, no, sí. Vinga, molt bé. Ara anirem a una senyora cantant de rock, blues, rhythm and blues, feia de tot aquesta dona de la professió, que era com una lleona en un escenari. Oh? La Tina Turner. Mare de Déu, la Tina Turner. Oh? I d'ahir, bé, intentarem transportar vos la seva energia. Ahir també és el tema un poc més així, més sensuals, no? En vena, en mig, eh? Sí? No vol mal interpretar. Sensual, que dic. Vull dir que aquest arranjament que hem trobat és molt, molt guapo. Eh? Així que anem per Tina Turner Medley, són diferents temes d'ella. Espero que m'agradi. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Uf, Jotina, té energia, no? Vinga, ara m'anem un poc més en banc. Un senyor d'una família amb molt de cantants, intèrpret, compositor, ballerí, fa de tot aquest home. Michael Jackson. Si farem un tribut a ell, Thriller i alguns altres temes de Michael que segurament coneixeu. Per encorregar-li. Gràcies. Thank you.
Moltes gràcies. Ara molt vendrem cap a la nostra. Una cantant també que ha estat cantant, actriu, presentadora, que és n'Alaska. No? Anys enrere formava part del grup Alaska Dinarama, després va formar el grup de Fangoria i possiblement moltes de les cançons de ser coneguda com a Movida Madrilenya, no? Els ho podreu sentir ara, així que esperen que portin bons records. Així que anem per Alaska. Thank you.
Moltes gràcies. Anirem amunt, sobretot aquest senyor era un gran guitarrista, que és Eric Clapton, i farem un popurrí dels seus temes. Sobretot quan formava part del grup, perquè la peça que feien se diu The Cream of Clapton, i Cream era un dels grups que hi va formar part quan feia aquestes cançons. Una de les cançons que farem, que és Tears in Heaven, que la va dedicar a un fill seu, que malauradament va morir molt jove. Així que esperem que vos agradi aquest tema de Cream of Clapton. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. I ara tornarem cap a la nostra, l'artista mundialment conegut, com és en Rafael, no? Rafael. El que passa val dos pes d'un Rafael, no? Però tipus tu, quin caché que aquest home. Però va anir en porta, tranquil. Nosaltres tenim el nostre Rafael, que és millor. Així que amb tots vosaltres, mi gran noche, amb en Joan Rigó, que és el nostre Rafael. Part de poder. Molt bones tardes. Tens un poquet escanyada avui perquè ahir vaig tenir concert i estic un poquet malament perquè me varen contractar en el Wiking Center de Madrid i he vengut amb un avió privat fins a Porreres. Així que espero que vos agradi. Mi gran noche. M'haureu d'ajudar. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo nos da cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¡Va por él! ¿Qué pasa? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Y ahora todos. La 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 la. Caminaré abrazado a mi amor por las calles sin rumbo. Descubriré que el amor es mejor cuando todo está oscuro. Y sin hablar nuestros pasos se irán a buscar otra puerta que se abrirá como mi corazón cuando ella se acerca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Y la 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 la. Será, será esta noche ideal que ya nunca se olvida. Podré reír y soñar y bailar disfrutando la vida. Y olvidaré la tristeza y el mal y las penas del mundo. Y escucharé los violines cantar esta noche en Porreres. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá. La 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 la. Moltes gràcies, Porreres. El que m'ha faltat un poquet, en ser més cretet, si vol, que no m'arribava el sol correctament, però... Cantura, d'aquí una estona que en Rafael voldrà tornar a cantar. Ja ho veureu, m'ho pensaré. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No us queixareu, eh?
Escolti'm, en Rafael. Uf. Vinga, seguirem. Ara anem per un grup anglès que es diu Coldplay. Se va fer molt famós, de veritat. Que ningú s'enfadin jo. Que ja dic qualque madrileño per aquí que fa mal la cara. Dic per tu, eh? Dic per tu, no parto de mai darrere respostes. Sí, per tu, per tu. Va per tu. Se va fer molt famós aquest grup perquè en Guardiola, quan va guanyar Chastete, li posava música de Coldplay antes de sortir del camp. I clar, el Barça va guanyar molt de títols, jo que vulgui faci. Nosaltres poden fer res, som del Barça, meu. Com de fer? Oh? Salta el del Madrid, també fiu darrere. Dic que sí. Aquest de comptar. Bé, res. Coldplay. Oh? Segurament el darrer tema, hi va la vida, se va fer molt famós. Ser veritat, per mort del Barça. Així que Coldplay on stage. Prenc que m'agradi. Si voleu visc el Barça també, eh? Cap problema.
cantar, però. Bé. Sí, ara que estic jo que fa. Moltes gràcies. Apropant-se vau, encara vos queda una estona de cantar, no? Sí. La mascareta no és excusa. No vos veuen. Una cosa bona, això. Vinga, ara sí que vendrem cap a Can Nostre, Can Nostre, Can Nostre, a Mallorca. Un grup que varen tenir també la sort de poder tocar amb ells, Antònia Font, que han anunciat que se tornen a poder tocar. Sí? I una cançó que avui en dia necessitem molt, que és alegria. Sí, necessitem molta alegria. Necessitem sempre, però avui crec una miqueta més. Així que vol fer-me aquest tema que me'l va arranjar el nostre estimat Fran Baguer, d'Antoni Font, i es diu Alegria. Avui
Sí, gràcies, president. Moltes gràcies. I ja anirem per darrere, perquè avui s'ha vist que he fet una bona marató, eh? Sí? Tenim escul redó, al quadrat. No? Vinga, Pep. Esperem que us hagi agradat aquest viatge de música pop, rock i de tot. Blues, ha hagut molt de temes. I acabarem aquest concert amb una cantant nord-americana que la veritat que és molt excèntrica, no sé com dir-ho. Jo és que m'impressiona molt aquesta dona, cada vegada que surt per la tele. El dia que va sortir amb un bistec en el cap, me va deixar tocat, ja de per vida. Oh? Que en Lady Gaga. Sabeu qui és Lady Gaga? Tothom sap qui és Lady Gaga? Sí. Qui sap qui és Lady Gaga, que aixequi la mà. Ah, ningú aixecarà la mà. Molt bé, Francesc. Bueno, Francesc sap qui és Lady Gaga. Jo li he dit el bistec, me sap greu, perdoneu. El dia que vaig sortir el bistec, m'he quedat impressionat de per vida. Oh? Bé, la veritat que era una cantant increïble i farem dos temes seus, oh? El Poker Face i el Bar Romans. Molt bé, i ara aquí és quan arribem a la cantada final. Sí? Ara ha estat això d'ensai. Sí? Sí o no? Uf. Això és com quan li diem a Gelot, si vols examen? Sí. Uf, malament. Sí o no? Sí! Ara no. I d'ahir això. La frase que hem de dir és caut in a bad romance. Que nosaltres la vàrem traduir, sí? Caut dins Espanya dels homos. Sí? Però no recordem molts. Però és caut in a bad romance. A veure, està clar? Sí. Això és com una missa. No? El trobo, l'hem d'anar un per un? No. Vinga, bé, doncs, un moment hem de dir caut in a bad romance. Molt bé. Sí, eh? A veure, preparats? Preparau la bota. Thank you.
Seguim. Vinga, darrere. Oh, oh, oh.